començo a explicar-vos aquesta història? Aquesta història comença... De vegades les novel·les per a un escriptor comencen quan tens una curiositat, no? Almenys en el meu cas és així. Aquesta comença quan llegeixo que en el segle XV la gran ciutat comercial que era Barcelona, la gran ciutat dels mercaders, la gran ciutat de l'expansió mediterrània, doncs no tenia port, la qual cosa era una paradoxa realment impressionant, perquè bueno, tenia port, no sé, Nàpols, Palerm, València mateixa tenia port. Va intentar construir aquest port i va contractar un enginyer italià, Stasi d'Alessandria, que a partir del que tenia, del que li van oferir, que no va ser molt perquè era una època en la qual Barcelona estava en crisi, van construir un port que va ser una mica l'embrió de tot aquest grandíssim port. Ho intentaven d'una manera tan primitiva que bàsicament arribar a la conclusió que era molt més fàcil, molt més fàcil. Tenien com més capacitat de fer ports de vegades els antics que l'edat mitjana, no? Perquè pots veure ports antics que encara es conserven, per exemple, aquí tenim un que és Empúries, que és aquest tros que tenim de dic, l'espigó. Doncs aquí això no era possible, perquè realment el que van fer en un principi era carregar barques amb pedres i enfonsar-les. Els primers intents van ser una mica això, intentar crear una franja de boi, però clar, no havia gaire sortida en aquest sentit. I després jo intento també esbrinar com va evolucionar això, i això ho trobareu a la novel·la, perquè realment la cosa va ser bastant complicada. Sobretot també per una qüestió que jo me vaig trobar, una mica me l'he trobada ara, quan jo vaig començar la novel·la, que fa cosa de 3 anys, doncs la crisi encara no era una crisi tan potent com tenim ara, i pràcticament no li pagaven atenció, no? El govern deia que no hi havia crisi, que acabarien sent com Alemanya. I la veritat és que en aquesta època Barcelona viu una època de crisi realment molt forta, la qual cosa fa que sigui molt difícil construir el port. Tot i els arancels que cobraven els vaixells que desembarcaven mercaderies a Barcelona, tots els impostos que van posar sobre la sal, sobre el vi, sobre tota una sèrie d'aliments, doncs realment aconseguir això, finançar el port, va ser molt i molt difícil. I realment aquest intent, que és el segon intent, el primer es va anar en no res, aquest segon intent també va ser molt difícil per el tema de que realment Barcelona és mar obert, pràcticament. I les arenes tenen una dinàmica en la costa que qualsevol moll, evidentment que no estigués plantejat d'una manera molt potent, acabava o ensorrat o acabava cegat per les arenes, sobretot, evidentment, a ponent. L'aigua entrava i quan sortia tota l'arena quedava depositada a la banda del moll, a la banda de ponent. I això realment feia pràcticament impossible aconseguir que el port se mantingués. I és això, i també després, a banda d'aquesta història, que és una mica el fil conductor de la novel·la, diguem-ne, que és la construcció d'aquest port al segle XV, després hi ha una altra història d'un tema que a mi m'agrada molt, que és la cartografia, i és la recerca d'una peça que devia ser absolutament increïble, que era una esfera de plata, que havia construït Al-Idrisi, Al-Idrisi, com sona, que era un cartògraf àrab que va treballar a Sicília, i aquest senyor havia fet un mapa de l'època, un mapa mundi, i l'havia gravat en plata, en una esfera de plata que se suposa que tenia 2 metres de diàmetre. Devia ser una cosa absolutament impressionant. Doncs aquesta esfera va desaparèixer durant una revolta a Sicília, i el que fan els meus personatges, que això ja és la part més intriga de la novel·la, és anar a la recerca d'aquesta esfera. Trobaran moltes curiositats, trobaran un rerefons històric real, i també trobaran, evidentment, aventures, i jo penso que en una novel·la històrica el nom és novel·la, i històrica és l'adjectiu, és a dir, ha de tenir un rerefons històric potent, ha de funcionar, però també ha de funcionar com a novel·la, com a ficció, perquè si no, no tindria gaire sentit. Podeu imaginar la quantitat de llibres que s'arriben a llegir per fer una novel·la com aquesta, no?
de vegades només per a treure una petita dada que introduiràs en una pàgina, o pot ser no, després la treus perquè no té massa sentit, perquè acabes llegint tesis doctorals, acabes llegint llibres, jo crec que més de 200 llibres que consultes per a fer aquesta novel·la. No ho penso així almenys, no? Potser és una altra vegada a Barcelona o no, o me'n vaig al Japó. No, treballo una mica per això, per la curiositat que em desperta un tema concret, i a partir d'aleshores em vull respondre una sèrie de preguntes, no? I escric una mica així, això és respondre a la pregunta de per què passava que no tenia el port Barcelona. És una salutació molt gran per vosaltres i penso que és un mitjà molt àgil i que sempre m'ha agradat molt. Enhorabona.